Bé, anem a explicar el mètode de Gauss per calcular un rang. Aquest exemple ja el teniu fet amb determinants, però ara anem a fer l'exemple fent servir Gauss. D'acord? Per tant, el que jo intentaré serà triangular aquesta matriu. Triangular vol dir fer primer, en un primer pas, zeros aquí sota d'aquest pivot, i després intentarem fer zeros aquí. D'acord? En aquest cas, en les solucions que hi ha per internet, parla d'escalonar la matriu. En el nostre cas, escalonar la matriu és sinònim a triangular-la. Si és triangular, és escalonada, però hi ha matrius que són escalonades que no són triangulars. Escalonada vol dir que em serveix per resoldre el sistema. Però això ja ho veurem més endavant. Ara el que jo faig és fer un 0 aquí, fer un 0 aquí, per tant, per fer un 0 aquí, lo habitual, fila 2 és fila 2 menys fila 1, i la fila 3 és igual a la fila 3 menys que a vegades la fila 1. Aquí haurem d'anar en compte doncs, que aquesta K ha de ser diferent de 0, perquè si no, no tindria sentit. Diríem que fila 3 és fila 3, i no estaríem fent cap canvi. Després veurem que aquest 0 no interfereix amb el nostre resultat. Per tant, 1, 1, K, aquesta menys aquesta, 0, aquesta menys aquesta, K menys 1, i aquesta menys aquesta, 1 menys K. I ara faig aquesta menys K vegades aquesta, K menys K, 0. Aquesta menys K vegades aquesta, 1 menys K. I aquesta menys K vegades aquesta, 1 menys K quadrat. D'acord? Ara fixeu-vos que he de fer un 0 aquí. Però això i això, si això és K menys 1 i això és 1 menys K, això és el negatiu d'aquest. Per tant, si aquesta li sumo aquesta, automàticament se me'n va l'1 i se me'n va la K. Per tant, obtindré un 0. La fila 3 és la fila 3 més la fila 2. Ara la que fa de pivot és aquesta ja no la toquem més, aquí. Fixem-nos que la fila de pivot és aquesta, la fila 1, i ara la fila de pivot passa a ser la següent. I així ja aniríem fent de manera seqüencial. 1, 1, K, ara fixeu-vos que ja faig més espai, 0, K menys 1, 1 menys K, i ara faig aquesta més aquesta, 0, aquesta més aquesta, 0, i aquesta més aquesta, menys K quadrat, menys K, d'acord? Menys K quadrat, menys K, més 2. I fins aquí ja la tinc triangulada, la meva matriu. D'acord? Llavors, quin és el criteri per calcular rangs amb Gauss? Doncs si tinc tota una fila de zeros, d'acord? Si tinc tota una fila de zeros, doncs llavors vol dir que el rang és 2, o el rang és 1. D'acord? Doncs ara fixeu-vos que el que jo he de mirar és què passa quan això és igual a 0. D'acord? Llavors faríem, doncs, menys K quadrat menys K més 2 és igual a 0. K és igual a menys B menys B quadrat menys 4C partit per 2A. Ups. Agafem la calculadora. Menú. Equació de funció. Polinòmica de grau 2. Menys 1. Menys 1. I 2. D'acord? Per tant, les solucions em dona K igual a 1. I K igual a menys 2. Fixeu-vos que de moment no estic tinguent en compte aquesta fila. O sigui, ara només estic tinguent en compte aquesta, que només depèn d'aquest valor. De manera que jo ja tinc aquests dos valors. Després decidiré què em queda amb aquests dos valors. D'acord? És a dir, fixeu-vos, si K és igual a 1, no? Si K és igual a 1 o K és igual a menys 2, aquí tinc un 0. Si tinc un 0, tinc tota una fila de zeros. D'acord? Llavors, ho fem al revés. D'acord? Si això no és ni 1 ni 2, si això no és ni 1 ni menys 2, això no és un 0. Si això no és un 0, aquesta matriu
és triangular. D'acord? Per tant, no tinc cap fila de zeros. Això vol dir que el rang d'A és igual a 3. I què passa si K és igual a 1? No, doncs si K és igual a 1, escric la meva matriu 1, 1, 1, 0. L'agafo d'aquí, l'agafo la que ja està triangulada. Fixeu-vos que això és un 0, això és un altre 0, 0, 0, i això necessàriament és 0. Per tant, què tinc? Que el rang d'A és igual a 1. D'acord? Perquè tinc una fila diferent, no nula. I si K és igual a menys 2? Doncs si K és igual a menys 2, 1, 1, menys 2, 0, K menys 1, doncs menys 2 menys 1, menys 3, menys 3, perdó, 3, i 0, 0 i 0. Per tant, després de triangular la matriu o escalonar-la, tinc només una fila de zeros, el rang d'A és igual a 2. Bé, ara anem a veure com faríem aquest. Aquest, fixeu-vos que el mètode del determinant, doncs, no ser una matriu 3x3, doncs ja no ens va tan bé. D'acord? Per tant, aquí sí que hauríem de fer o bé el mètode de determinants urlant la matriu, d'acord? Per tant, agafant aquest rang 1, agafant aquest rang 2, i si no em surt aquest, ampliant, d'acord? Però anem a fer-lo per Gauss. D'acord? Si ho fem per Gauss, 1, 2, AB, B, A quadrat, d'acord? Doncs intentaré fer zeros, i me faré zeros aquí sota, i després, si això és una mena de diagonal, llavors faré zeros aquí. D'acord? Per tant, el que tinc és una matriu triangular. Quins canvis fem? Doncs, bueno, primer, per fer zeros aquí, faig que la fila 2 és la fila 2 menys, a vegades, la fila 1. I que la fila 3 és la fila 3 menys, b vegades, la fila 1. De manera que aquí tinc un 1, 2, aquest menys a vegades aquest, 0. B menys a vegades aquest, doncs B menys 2. B menys 2A. I aquest menys aquest, 0. I aquest menys aquest, A quadrat, menys 2B. Perquè faig aquesta menys B vegades aquesta. A quadrat, menys 2B. D'acord? I ara fem, doncs, bueno, podríem fer un 0 aquí a partir d'aquesta. D'acord? Bé. I ara mirem que aquesta matriu me queda... O sigui, jo tindré aquí, si això és 0, si A quadrat menys 2B és igual a 0, tindré un rang 2. O sigui, rang 3 no pot ser. Aquí hem d'averiguar què ha de ser perquè sigui rang 2. O sigui que això podria ser 0. D'acord? Si aquestes dues coses fossin 0 a l'emplegat, tindria rang 1. Si això no és 0 a l'emplegat, tinc que el rang és 2. D'acord? Perquè si aquesta me dona 0 però aquesta no, tindria només una fila de zeros. D'acord? Llavors, com resolc això? Doncs B igual a 2A, substitueixo aquí, A quadrat menys 2 per 2A és igual a 0, A quadrat menys 4A igual a 0, trefecto acumular, A menys 4 igual a 0, A igual a 0, A igual a 4. D'acord? Clar, què passa si A és igual a 0 i B és igual a 4? Doncs que aquí tinc un 0 i un 0. D'acord? O sigui que... I bueno, calculem la B. Si A és igual a 0, la B és 0. Si A és igual a 4,
La B és igual. És igual a 8. D'acord? Per tant, si passa això, si A és igual a 0 i B és igual a 0, doncs fixeu-vos, tinc aquí un 0 i un 0, un 0 i un 0, això és rang 1. D'acord? Si A és igual a 4 i B és igual a 8, jo aquí què tinc? No? Tindria, deixeu-me posar aquesta, tindria 1, 2, 4, 8, 8 i A quadrat, que és 16. D'acord? Però fixeu-vos que aquesta és 4 vegades aquesta i aquesta és el doble que aquesta. Per tant, en realitat, totes són la mateixa. També en queda un rang 1.